Sota l'anunciat Jove, què faries per Calella? Tenim 7.000 euros per projectes Digues la teva. Es posava en marxa fa 2 anys una nova iniciativa a la ciutat, els pressupostos participatius de joventut. La iniciativa naixia amb una doble intenció, incentivar la implicació dels joves de Calella en la qüestió pública i que ells poguessin tenir la paraula final sobre com es gasta part d'aquest pressupost. Ho vam plantejar i teníem posades moltes il·lusions de que podia ser una manera d'activar la gent jove i penso que ho hem aconseguit. Ens podem plantejar de continuar amb aquesta dinàmica i per què no ampliar les activitats a posar, diguéssim, a debat per part dels joves. 'Cause I feel just like a flower when the sun is near. I'm washing up on Elm's Creek, turning sand with you tonight. A la primera edició, el 2013, es van presentar 20 propostes per part de diferents col·lectius i joves a títol individual. Un cop fet el procés, van sorgir 3 propostes. La celebració del Festival d'Art Jove Esclat 2013, un festival de 3 jornades celebrades els dies 20 i 27 d'abril i el 14 de setembre en diferents espais de Calella, amb una àmplia programació de tallers, projeccions audiovisuals, exposicions i concerts. Per tant, a partir d'ara vull dedicar tots els meus esforços a aconseguir una democràcia real, on el poble, o sigui vosaltres, escolliu lliurement el vostre futur. També es va fer el Hip Hop Warriors 2013, un concurs de breakdance i exhibició de grafits celebrat a la sala polivalent de la fàbrica Llobet Guri el dia 14 de desembre. Els joves també van poder rebre durant tot l'any assessorament sobre l'adhesió al Club Vòlei Calella. A la segona edició es van presentar 11 propostes per part de diferents col·lectius i joves a títol individual. Com a novetat, els pressupostos participatius establien 2 grups, un destinat a joves de 15 a 20 anys, on es van presentar 6 propostes, i un segon grup per joves de 21 a 30 anys, on hi van haver 5 propostes. En aquesta segona categoria, la guanyadora va ser la que portava per títol Calella Cardioprotegida, unes sessions de formació acreditada que es van fer adreçades a entitats i clubs esportius de la ciutat i també 2 sessions divulgatives obertes a tota la ciutadania. Una miqueta la idea va començar arrel de la parada cardíaca que va patir el Xavi, que vam veure que realment hi havia necessitat de tenir els entrenadors, el personal dels centres esportius formats en aquest tema. Doncs la gent ens escoltava com molt en silenci. En Xavi li acabava de passar feia molt poc temps i semblava com que tothom n'estigués molt conscienciat i les votacions, la veritat és que van sortir molt bé. A la categoria 1 s'havien presentat 6 propostes. La més votada havia estat la de crear un club de futbol sala a la ciutat amb un pressupost al voltant de 500 euros. La idea va sorgir perquè jo i uns quants amics veiem que al futbol sala no hi havia equip de futbol sala a Calella i teníem ganes de jugar, però no sabíem la manera. I llavors vam pensar que en participar en el projecte que feia el Centre d'Acció Jove per demanar a veure si ens podien una mica subvencionar un equip de futbol sala per poder participar en aquest projecte. Ja vam pensar que estaria molt bé que ens ajudessin una mica a muntar-ho tot des de l'Ajuntament. Com que n'hi havia 3.500 per adjudicar, això feia possible que també es poguessin estudiar la segona i la tercera proposta més votades, que finalment es van fusionar i va sorgir el Calella Nights, amb 2 edicions, a la primavera i a la tardor. Un concurs de DJs que es va fer a l'abril i ara properament, el 13 de desembre, es farà la segona edició del Calella Night Tardor.
Aquest any el període per presentar propostes va del 15 de desembre al 16 de gener i aquestes poden adreçar-se electrònicament a la butlleta de la pàgina web de Joventut, també presencialment a l'Ajuntament Vell, a l'Institut i a la Biblioteca Can Salvador de la Plaça. L'assemblea on es debatran i decidiran les propostes tindrà lloc el proper 29 de gener a les instal·lacions del Centre d'Acció Jove a partir de les 8 del vespre.